Molt bon dia, president. En el dia d'ahir vam tenir convocatòria de vaga del personal docent i el personal investigador de la Universitat Pública Catalana i del CSIC. Vostè ens ha sentit moltes vegades com a CUP denunciar com bona part de la docència de la Universitat Pública Catalana es construeix en el frau de llei de la figura de les professores associades. L'any 2017 teníem 6.541 professors i professores associades, amb contractes, la majoria d'ells i d'elles, semestrals o anuals, per tant temporals, amb retribucions de 800 a 400 euros la majoria d'elles i cobrint docència de caràcter estructural, el qual les transformava realment en personal que havia de ser indefinit. El recent mes de març es va aprovar el Real Decret de l'Estatut del Personal Investigador en Formació, el que es coneix com l'EPIP, on s'estableixen unes retribucions mínimes. A dia d'avui, les universitats catalanes encara no han pagat aquestes retribucions mínimes. President, li fem un parell de preguntes en forma de petició que realment són compliment d'alguns drets. Primer, quan passaran a transformar totes aquestes figures de professors i professores associats en frau de llei en personal estable, estructural i, per tant, en condicions retributives i laborals dignes? I la segona qüestió, quan, com a govern de la Generalitat, compliran les seves obligacions perquè les universitats públiques catalanes puguin abonar allò que legalment li correspon al personal investigador perquè ho té fixat en un real decret com a retribucions mínimes? Gràcies, diputat. Té la paraula el diputat. Miri, president, no estem parlant únicament de reclamacions legítimes. Estem parlant expressament de realitats legals on el govern de la Generalitat de Catalunya o alguns dels seus departaments està incomplint. El que ve a significar que a dia d'avui no s'estiguin pagant les retribucions que s'estableixen legalment o que a dia d'avui es miri cap a un altre costat quan sabem que la majoria del personal que té un contracte de professor o professora associada està en frau de llei. Miri, no ens preocupa excessivament que en aquesta cambra, quan fem preguntes al conseller i en bona part de consellers i conselleres i al govern, no se'ns doni resposta. Però sí que ens preocupa que no hi hagi resposta fora d'aquesta cambra als problemes que tenim al conjunt de la societat catalana. Per tant, no es tracta tant d'anem a veure com trobem respostes, sinó fins i tot en aquest supòsit de donar un estricte compliment de la legalitat. Que signifiqui també apostar d'una manera absolutament clara per la Universitat Pública Catalana a través dels seus docents, de les seves docents i dels seus investigadors i de les seves investigadores. Gràcies, diputat, per respondre.